4 anys de 60 hores a la setmana, 10 hores al dia. No hi ha dies de festa quan es vol ser el millor, sigui el millor cuiner, el millor esportista, el millor professor, el millor científic. Vius únicament per buscar l'excel·lència cada segon de la teva vida. El fracàs és el camí de l'èxit. Jo considero que dintre de l'esportista d'elit un 80% és el que tenim aquí, no? I com treballem aquest cap. Òbviament existeix una part física, unes condicions, però que es treballen i que es milloren. Hi ha 3 conceptes, 3 pilars que per mi han sigut claus en el meu creixement i en la meva etapa professional. Treballar sota pressió, saber treballar sota pressió, la gestió de les adversitats i el treball en equip. Quan intentes que cada dia de la teva vida, cada segon, buscar la màxima excel·lència i una mica retar-te en tots els nivells, inclús a límits durs i difícils, és quan pots rendir. Cada nit de la meva vida visualitzo aquest moment. Les bones es queixen i les millors s'adapten. Com és d'important adaptar-se a les circumstàncies, als moments, a les persones. Sense equip no hi ha res. I totes som essencials perquè aquest equip creixi. I quan millor sigui cada component del nostre equip, millor serà l'equip. El primer per intentar aconseguir un objectiu, sigui petit, sigui gran, és somiar. Jo em considero molt somiadora i sempre he somiat a lo gran, però hem d'entendre el fracàs com algo positiu. Ser somiador, somiar a lo gran. Treballar moltíssim, perquè no hi ha res màgic. S'ha de treballar, i molt. I sempre amb un gran somriure. Si som positius, si disfrutem del que fem, és molt més fàcil que ho aconseguim, que ens adaptem, que treballem dur, que no ens rendim, que donem valor al nostre entorn i viatgem junts.